Això no és un joc. No és un esplai. Van ir todas con los ojos cerrados hasta que el grupo consiga juntarse. Aquestes noies s'estan formant per anar a zones en greu conflicte. Fan un exercici per agafar confiança amb els companys. Ahora Cristina. Cristina. ¿Aquí? ¿Cristina? Cristina. Atrás de mí. No, aquí. Detrás de mí. Acompanyaran defensors dels drets humans i ambientals que tenen la vida greument amenaçada als seus països per les seves lluites. Els acompanyaran en el seu dia a dia per protegir-los la vida. Aniran a primera línia dels conflictes com a voluntàries de l'ONG Brigades Internacionals de Pau. En aquesta casa rural d'Itàlia es formen durant una setmana els aspirants a brigadistes internacionals de pau que volen anar a Hondures. Aquests joves han vingut des de França, els Estats Units, Alemanya, l'Equador, Mèxic o Espanya. Un equip de formació farà la selecció final. Els joves van a les zones en conflicte i acompanyen presencialment en el seu dia a dia defensors de drets humans amenaçats quan aquests els hi demanen. Bueno, creo que no preparamos el escenario de ser consideradas como turistas, ¿no? Formar-los és vital, ja que hauran de fer una tasca de responsabilitat i sovint perillosa. Fue para demandar verdad y justicia por el asesinato. Entre altres coses, aquí aprenen a crear-se una xarxa de suport nacional i internacional. Per això es fan moltes dinàmiques de rol. Avui simulen una entrevista amb el nou ambaixador alemany a Hondures. El suport de les ambaixades és vital per protegir-los a ells i a les organitzacions i activistes que acompanyen. No recuerdo el nombre, por favor. Ana Engefeld. ¿Le gusta el país? ¿Cuánto tiempo llevar aquí? Me explican algo que yo acabo de llegar, no sé nada. Yo llegué aquí hace 6 meses y Laura... Sí, básicamente el mismo tiempo, yo un poquito antes, 7 meses. Parlen amb les ambaixades i les Nacions Unides i també el govern nacional d'aquest país. Per exemple, si fos Colòmbia, parlarien amb el vicepresident de Colòmbia, que és la persona encarregada de drets humans, i també els generals de l'exèrcit on treballen per socialitzar la feina que està fent a les persones acompanyades. Las organizaciones a las que acompañamos están expuestas a esa violencia, pero nosotros, como organización, ni a posicionarnos de ninguna manera ni a usar armas. Entonces... Sois muy valiente, ¿verdad? Però des d'aquí jo crec que està molt bé que et facin veure com seria la teva tasca ja a terreny i també tenir la informació necessària per saber si tu en aquest ambient et pots desenvolupar correctament i pots desenvolupar una tasca positiva per l'organització. Solo pensamos en lo que tenemos que decir, pero no pensamos cómo va a reaccionar él. No pensamos en las cosas que habrían podido ocurrir. Que él hacía muchas preguntas. Sí, yo creo que no había tanto espacio para hacer nuestra... Discurso. Sí. Me han contestado casi a todo, pero probablemente a mí me interesaba el hecho más humano y probablemente eso de cerrarme la puerta un poco me ha fastidiado, ¿no? Pensé, ¿cómo se ponen, no? ¿Cómo es tan rígida? Y creo que para mí principalmente lo que faltó fue preparación. Lo que estamos buscando es crear esta como red de apoyo para que den protección, ¿no?, a las personas y las organizaciones que se está acompañando. Ara simulen una entrevista amb un alt càrrec del govern d'Hondures. Por los hechos que ocurrieron el pasado 20 de octubre, ¿no?, en el marco de la manifestación que realizaron diversas organizaciones. ¿Pero qué es eso de que acompañan a Copín? Entiendo, han dicho que no estaban dentro de la manifestación, pero... Nosotros observando desde fuera. Sí, hablaron. En aquest cas, simulen una entrevista amb un alt càrrec de la policia hondurenya. Amenazas que incluyen agresiones, ataques, asesinatos. Todo el peligro que corren ellos y que van a correr ustedes también, estando ahí. Sobre todo tenemos mucha preocupación. Els voluntaris de les Brigades Internacionals de Pau tenen la valentia de ser al costat d'activistes amenaçats de mort.
Són majoritàriament joves, encara que han de tenir més de 25 anys i tenen el compromís de ser al país com a mínim un any. La presència del jove brigadista de pau té un efecte dissuasori que evita possibles agressions a la gent que acompanyen. El nostre lema és obrir espais de pau i deixar que aquestes persones defensores de drets humans puguin fer la seva feina. Si ells, per exemple, fan una reunió agrupant a molta gent i és iniciativa seva, nosaltres estarem a la porta o igual a la taula al costat de la persona amb qui acompanyem. Però no interferim en el discurs de la reunión. No estamos ahí en sus reuniones, no tomamos decisiones, simplemente acompañamos y estamos siempre 2 pasos atrás, 3 pasos atrás, en nuestro papel de acompañantes observadores internacionales, pero tampoco nos inmiscuimos en los asuntos del gobierno. L'ONG va néixer als anys 80. El van crear un grup d'activistes internacionals inspirats en la resistència no violenta de Gandhi. El primer país on van anar va ser Guatemala, on encara hi són. Ara també són el Nepal, Kènia, Colòmbia, Mèxic i Hondures. El prestigi de les brigades a escala internacional i els seus contactes diplomàtics d'alt nivell han permès que l'organització pràcticament no hagi rebut mai agressions. Estan presents a Hondures, actualment un dels llocs més perillosos del món per defensar els drets humans. Allà han estat assassinats desenes d'activistes per oposar-se a grans infraestructures com hidroelèctriques o projectes turístics. Brigades Internacionals de Pau és a Hondures des del 2013. L'Àxel ha tornat fa pocs mesos d'Hondures. Té 29 anys. Durant un any i mig ha acompanyat membres de comunitats indígenes i col·lectius LGTBI greument amenaçats. D'una banda hi havia l'acompanyament físic, sempre que ens ho sol·licitaven les organitzacions, davant de manifestacions. A les reunions els acompanyàvem, mai entràvem a les reunions per no ingerir en la seva feina. Després fèiem acompanyaments també a viatges a diferents regions del país. Es crea un vincle especial amb els defensors de drets humans que t'inspira molt personalment. També t'agraeixen que com a europeu hagis vingut aquí, a vegades no es sorprenen de que vulguem ser allà. Una de les activistes ecologistes més destacades a Hondures va ser Berta Cáceres. Es va oposar a la construcció d'una presa. El projecte, amb capital internacional, va fracassar, però ella va ser assassinada a mans d'uns sicaris al març de 2016. La mort de Berta Cáceres va marcar la vida de l'Àxel i de l'equip d'Hondures. I va ser un moment complicat perquè la coneixia personalment i crec que és la primera vegada que algú que conec és assassinat. Va ser condemnat a nivell internacional i nacional i van haver-hi moltes manifestacions a les quals vam haver de donar acompanyament o observació internacional i l'accident de la Berta Cáceres va posar el focus en Hondures sobre la situació dels defensors de drets humans i de la situació d'impunitat que hi ha davant de les agressions i assassinats que pateixen. La tasca de les brigades internacionals de pau se centra cada cop més a acompanyar activistes que defensen el medi ambient i la terra, sovint amenaçats per grans empreses transnacionals. L'acompanyament sempre és per la manca de recursos que tenen les comunitats que són espoliats a través de la comunitat internacional, a través dels estats i de les empreses transnacionals, dels seus recursos vitals. Segons l'ONG internacional Global Witness, l'any 2016 han estat assassinats uns 200 activistes defensors de la terra. Más vulnerables ahora es la gente que está defendiendo la tierra y el territorio,
organizaciones indígenas, organizaciones campesinas, realmente es la gente que está mucho más vulnerable. Y es más difícil pues, porque están los intereses económicos detrás, que son muy potentes y que muchas veces escapan de convenios, de tratados. Avui es reuneixen els voluntaris membres de les Brigades Internacionals de Pau Catalunya. Les Brigades Internacionals tenen oficines a 16 països del món. El grup de Catalunya dona suport a la Federació Internacional amb seu a Londres, recluta voluntaris per anar al terreny i busca suport polític i finançament. Cuando van a comenzar algo, no? Que això m'ocupa realment molt d'espai mental, més del que realment jo voldria. I bueno, amb brigades hem fet, mentre veníem parlant també cosetes que han sortit, que també seria important veure com... En Fermín ha estat a diversos països de Llatinoamèrica des dels anys 90. Ha fet formació a joves voluntaris a qui transmet els valors de l'ONG. En un món que cada vegada està més mercantilitzat, diríem, més competitiu, aquesta problemàtica és una problemàtica mundial. I per nosaltres l'estada al terreny, entre altres coses, té la virtut d'enfortir en nosaltres i per tant en les societats en les que vivim aquí aquest caràcter irrevocable de lo comunitari, del comú, de que una persona no és possible desenvolupar-se, viure dignament si no és en interrelació amb la comunitat. En Sergi va ser fa uns anys a l'estat mexicà de Guerrero. És una de les zones més pobres del país i està colpejada pel narcotràfic. Allà es va viure de manera molt violenta la guerra bruta de l'exèrcit contra l'oposició política als anys 70. En Sergi, entre altres tasques, va acompanyar Tita Radilla, de l'Associació de Familiars de Desapareguts. El pare de Tita Radilla, un activista indígena, va desaparèixer a mans de l'exèrcit als anys 70. Des de llavors, la seva filla, juntament amb aquesta organització, que és la FADEM, l'Associació de Familiars i Desapareguts, ha lluitat molt. Llavors, tot això, des de llavors, la feina de brigades ha estat acompanyar Tita perquè per aquesta tasca d'esclarir el que va passar en aquests anys molt difícils de la història de Mèxic, era amenaçada, era hostigada, va rebre diverses cartes d'avís de que la matarien, trucades de telèfon, és a dir, molta hostilitat cap a ella com a cap visible d'aquesta organització. Van rebre una trucada de Tita Radilla a les 4 de la matinada, molt angustiada, perquè va sentir el que ells diuen una balacera. Evidentment, davant del risc de que podia ser alguna cosa vinculat amb el seu cas, va trucar a brigades. Nosaltres, en aquell moment, jo estava de permanència, llavors vaig agafar el telèfon, evidentment, Tita, què passa? Ella va poder explicar una mica. Llavors, clar, això va ser que despertéssim a la resta de l'equip, jo vaig despertar la resta de l'equip per prendre una decisió respecte al que acabava de passar. En aquell cas vam activar una mica els contactes, vam veure una mica fins a quin punt era greu el que estava passant. No va caldre anar allà perquè al final eren fets aïllats i no van tenir res a veure amb el seu cas, però sí que va ser una situació com d'angoixa, truca a 4 de la matinada, balacera, què fem? Per afrontar situacions com aquesta, és essencial formar els brigadistes en els protocols a seguir. Per assajar-los, l'equip de formació prepara una dinàmica sorpresa a mitjanit. Simulen una emergència. Un defensor dels drets humans està en perill i desperten les joves aspirants que han d'actuar. Pues ahora mismo estamos aquí reunidas todo el equipo. Si me da 2 minutos para hablarlo entre todas y le vuelvo a llamar para... Sí, pero por favor rápido porque, tengo miedo que tal vez le van a hacer algo. Yo creo que deberíamos mover ya contactos y llamarles cada 5 minutos, pero
¿De verdad alguien piensa que deberíamos ir ahora? No. ¿Acompañarnos? Estamos muy preocupados por la estación de Gustavo. De hecho, si ustedes pueden confirmarnos que Gustavo está bien. Lo único que le podemos confirmar es que estamos al tanto de los hechos y no podemos ofrecer más información, ¿de acuerdo? Em dic Erika Zárate, i soc canadenca, però visc aquí a la Garrotxa i soc membre del Consell Internacional de Brigades de Pau Internacional. L'Erika va ser a Colòmbia el 2004 i 2005, en ple conflicte armat. Amb 25 anys va acompanyar membres de comunitats de pau i defensors de drets humans a la regió d'Urabá. Els brigadistes només porten una samarreta com a protecció, però tenen molts contactes amb ambaixades internacionals. Quan observen vulneració de drets humans, activen els contactes. Perquè d'estat a estat és on Brigades de Pau té la força. Tinguent informes escrits per voluntaris en terreny, enviant aquests informes a, per exemple, al govern d'Alemanya o al govern d'Espanya o al govern de Canadà, aquests governs podien parlar de govern a govern per dir hem rebut aquest informe, és un informe fiable i estem preocupats. I heu de parar d'actuar d'aquesta manera. A Urabá s'ha viscut durament el conflicte colombià. Durant dècades hi ha hagut massacres per part de l'exèrcit i els paramilitars. A vegades entrava membres de l'exèrcit o membres de les forces paramilitares a amenaçar la població. I la meva feina era presentar-me si apareixien. Amb la camisa ja comunicava un missatge i també podia dir hola, em dic Erika Zárate, soc canadenca i avui, o aquesta setmana, he parlat amb el vicepresident de Colòmbia i amb les ambaixades tal. El moment més intens viscut per l'Erika va ser quan van rebre la notícia que hi havia hagut una massacre en una petita aldea. Els brigadistes van decidir acompanyar 100 membres de la comunitat veïna a veure què havia passat. A l'arribar a l'aldea, un soldat jove, igual tenia 17 anys, i amb els ulls així que segurament anava molt drogat. I amb la metralleta ja dient qui sou, no podeu estar aquí, podíem mostrar les cartes i podíem dir hem parlat amb el vostre general aquest matí. Hem parlat aquest matí amb el vicepresident del vostre país. O sigui, tenim l'aval de tota la gent per sobre teu. I va baixar l'arma i ens va deixar entrar. I vam trobar una escena horrorosa, que havien assassinat, torturat, mutilat a totes les persones de l'aldea. I això, la nostra feina com a brigadistes era observar el procés forènsic d'examinar els cossos i posar els cossos en bosses i portar les restes humanes en helicòpter cap a un centre per fer més investigació. I vam poder observar tot, o sigui, com actuaven els soldats, qui eren, o sigui, de fet coneixíem alguns per les moltes vegades que pujàvem i baixàvem de la comunitat de pau. I després la nostra feina era anar ambaixada a ambaixada, a oficina, a explicar tot el que havíem vist. I van posar tanta pressió internacional amb el govern de Colòmbia que va actuar de manera bastant immediata i va trobar les persones responsables. La Tamara acaba de tornar de la mateixa regió colombiana, Urabá, i ha estat 2 anys de voluntària. Hola! Què tal, guapa? Hola, com vas? Endavant. Què tal? Gràcies. Com va tot? Molt bé, benvinguda. Alondro!
Amb motiu dels recents acords de pau entre govern i la guerrilla de les FARC, hi ha grups paramilitars que s'han sentit exclosos i s'estan reactivant. La Tamara ha acompanyat veïns de la comunitat de pau de San José de Apartador. Aquesta comunitat s'autodeclara lliure de guerra, però estan amenaçats pels paramilitars que volen controlar la zona. Per protegir-los, la Tamara va acompanyar un dia els veïns de la comunitat a dialogar amb un grup paramilitar. Nosaltres anàvem amb tota la comissió de la comunitat de pau i ens vam trobar amb el grup. Anàvem tots amb el seu armament. Qui va prendre la interlocució primerament va ser nosaltres, Brigades Internacionals. Veiem que era la forma de crear una protecció directa cap als nostres acompanyaments. Perquè si en aquest moment parlava algú, llavors ja podria ser aquesta persona ja senyalitzada, hostigada, amenaçada, perseguida. Va ser un moment tens. En aquests moments te n'adones realment de la presència dissuasòria que té PBI i de la protecció que dona a aquestes comunitats. La Gabriela Serra és una històrica activista social i ha estat diputada de la CUP al Parlament de Catalunya. Va ser una de les primeres membres de les Brigades Internacionals de Pau als anys 80. La Gabriela va ser a Guatemala en una de les èpoques més dures del conflicte armat. Va acompanyar diferents organitzacions socials. Aquest és l'Amílcar Méndez. Calia acompanyar-los, calia fer presència amb ells, perquè durant els trajectes, i no només durant els trajectes, sinó també quan arribaven a les comunitats, quan arribaven als poblets, allà hi havia les patrulles d'autodefensa, allà hi havia la policia, allà hi havia una sèrie de gent que més d'una vegada van posar problemes, més d'una vegada van amenaçar. La Gabriela va acompanyar la Ninet Montenegro, que es va beneficiar molts anys del suport dels voluntaris de l'ONG. El 1984, en ple conflicte armat, el marit de la Ninet, el sindicalista Fernando García, va ser detingut per la policia en ple carrer. Sale un sábado a una reunión de trabajo en horas de la mañana y ya nunca más regresa. Lo busco en diferentes lugares, desde cementerios hasta hospitales, de todo tipo. Busco entre cadáveres, nunca lo encuentro, voy conociendo otras personas ahí, mujeres más o menos que como yo estaban en la misma situación. La Ninet es va enfrontar a policia i exèrcit de manera no violenta per reclamar informació sobre el seu marit. Ella va crear amb altres dones de desapareguts una organització per aclarir la veritat, el GAM. Como dice un poema, de los que nunca se rajan y de los que siempre estamos adelante hasta saber qué pasó con nuestros familiares. Però alguns membres del GAM van ser assassinats. Van demanar protecció i acompanyament a les Brigades Internacionals de Pau. La Gabriela va ser amb la Ninet, acompanyant-la en el seu dia a dia. I després la Ninet tenia un altre tipus d'ajut, d'acompanyament, que era la seva filleta, la nena, que llavors era una criatura petita que ha tingut una vida duríssima perquè era una nena que estava permanentment acompanyada. Malgrat l'acompanyament, la vida de la Ninet ja havia quedat marcada per sempre. He tratado de reconstruir mi vida con las piezas que me fueron quedando, pero nunca más volví a ser la misma, ¿verdad? Hay una afección emocional que quedó para siempre. Per la Ninet, el suport de la Gabriela va ser vital per tirar endavant. Es cuando yo me ponía muy mal y me ponía a llorar, desesperada, es de carácter fuerte. Y me ponía los pies sobre la tierra y me hablaba así, quizás a veces hasta yo sentía fuerte, pero me hacía ubicarme en el contexto que estaba y hacerme ver que yo no podía flaquear, que yo tenía que seguir adelante. También tenía una relación de
de amistad, entre comillas, con mi hija, con quien salía, con quien caminaba, con quien paseaba. Entonces, Brigadas de Paz es mucho más que solo acompañar con sus cuerpos, con su presencia, es solidaridad, es respaldo emocional. La Gabriela i els brigadistes que eren amb ella a Guatemala van patir les úniques agressions en la història de l'ONG. Ferides d'arma blanca i una bomba a la seu de l'ONG sense víctimes. De fusta, que és la que ens va parar els vidres. Recordo la gent que ens deia, però si vosaltres no sou guatemalencs, clar, érem molt jovenets. Les vostres famílies, venir aquí a jugar-vos la vida per un poble que no és el vostre, no? I per una gent que no és la vostra, no? I nosaltres no, és la nostra gent i és el nostre poble, no? Aquesta part d'internacionalisme i de solidaritat de fer nostra les causes, no? De la gent que lluita per un món just, millor, pel respecte als drets humans. Les Brigades Internacionals de Pau reben avui un important guardó de mans del Parlament de Catalunya, el Premi Constructors de Pau, que impulsa l'Institut Català Internacional per la Pau. Aquest guardó reconeix la contribució en el foment i la construcció de la pau. Pienso que hoy no estaríamos vivas ni mi hija ni yo, de no haber sido por esa encomiable labor desinteresada y abnegada que tuvieron los miembros de Brigadas de Paz Internacional para con nosotros. Nos conmueve y nos inspira su compromiso y convicción con la que estas mujeres y hombres defienden los derechos humanos. Esa es nuestra fuente de inspiración y el motor que nos hace seguir adelante. Pau, llibertat i justícia són els 3 primers termes que esmenta la Declaració dels Drets Humans, perquè no hi ha pau sense respecte pels drets humans i sense dignitat. No hi ha pau sense llibertat i justícia. Els voluntaris de les Brigades Internacionals de Pau adquireixen dels activistes a qui acompanyen el valor de la lluita incansable pels drets humans. I continuen, sabent que seran agredits, sabent i continuen. No? Aquesta fermesa, aquesta convicció, aquesta coherència és espectacular. I els hi dec. És una experiència molt forta que m'ha marcat, m'ha fet posar unes ulleres, no? com respecte a lo que són els drets humans, perquè aquí també es vulneren els drets humans, no? Llavors tenim la tendència a mirar fora i no el que està passant aquí, amb la qual això també ha repercutit després, no? Amb aquesta mirada jo aquí, el que està passant. Com aquesta gent en situacions tan complexes, en un territori en guerra, no perden aquesta esperança. Lluitem, però de forma pacífica, que és, no sé, actuar de forma pacífica. Lluitem des d'aquí per almenys aconseguir, no de manera individual, sinó a nivell col·lectiu, aquesta pau desitjada. Joves voluntaris de diferents països del món viatgen a zones en conflicte i acompanyen presencialment víctimes i defensors de drets humans a petició pròpia. Fan d'observadors i alerten de possibles vulneracions dels drets humans.